Si manquen diners per l'ensenyament, com és que encara es concerten centres elitistes que cobren quotes altíssimes, que seleccionen l'alumnat i fins i tot alguns encara separen els nens i les nenes? Això són molts diners. Per tant, acabo, la gent d'esquerres del món de l'educació aquí a Barcelona, jo crec que hem dit clarament no a les retallades perquè afecten a la qualitat, però diem clarament no a la discriminació, no a la privatització, perquè afecten a l'equitat. I hem demostrat, com ja s'ha comentat aquestes últimes setmanes, una capacitat d'indignació, una capacitat de mobilització. Ara es tracta de preparar-nos per continuar amb aquesta mobilització, que no ens enganyem, serà llarga, però que té una fita concreta. Aquest diumenge la democràcia ens ofereix una ocasió, un instrument contundent per seguir lluitant, el vot. Per tant, companys i companyes, aprofitem-lo. Gràcies.